Gràcies, Marc. Bon dia. Agrair-vos la vostra assistència i, en primer lloc, el que voldríem fer és demanar-vos disculpes. Demanar-vos disculpes perquè el que us anem a dir avui ja ho hem vist publicat al mitjà de premsa d'aquí Vinaròs. Nosaltres, degut a la impossibilitat de fer una reunió presencial amb les comparses, el que vam fer és enviar un comunicat escrit al grup de representants. Aquest comunicat, algú, potser buscant el protagonisme que habitualment no té, el va filtrar mitjà de premsa, que copio y pego, i és el primer en enterar-me com si de Wikileaks parlessin. Dit això, intentarem que els propers comunicats, les notícies referents al Carnaval les tingueu tots al mateix temps. El primer pensament que vam tenir quan en reunió de les comparses es va decidir no celebrar cap acte multitudinari de Carnaval va ser, no fem res, no fem res. Esperem l'any vinent, a veure si això del virus ja ha passat i comencem a treballar per l'any següent. Però donant-li voltes i en reunions amb Marc i a l'Ajuntament vam pensar que sí, que alguna cosa havíem de fer, que havíem de deixar constància que tot i a pesar del virus, la història recordaria l'any que no va haver gala, ni casetes ni desfile. I volem deixar constància d'aquest any atípic amb un cartell i amb uns actes pensats per al moment actual. Ara us volem presentar el cartell. Aquest cartell està dissenyat expressament per conceptes. Aquí li vam fer directament l'encàrrec, ja que l'any passat la seva proposta va quedar segona al concurs de cartells. Aquest any no hem volgut fer concurs. Al no tenir clar si es podria fer un carnaval, diguem que normal, i proposar una temàtica que l'evidència al moment ens deixa clar que no haguéssim pogut desenvolupar. El cartell 2021 reflexa aquesta invitació a dir que, a pesar de tot, la música i el carnaval van per dins, ho portem per dins. Simplifiquem els actes al màxim i volem portar el format online i a través de les televisions locals, a les que cedirem tot el material per si ho volen emetre. Podem confirmar ja, de dia d'avui, després de les converses mantingudes, que la retransmissió de les gravacions de tots els actes realitzats es podrà veure pel canal 56, Maestrat Televisió i tots els mitjans locals que ens ho demanin. Divendres, el dia 5 de febrer, emetrem en fals directe, prèviament gravada i editada, l'arribada de Sa Majestat Carnestoltes. En aquest acte es mostrarà també la imposició de corbatins als estandards i l'entrega Carnestoltes d'Or 2021, que en aquesta edició ha sigut atorgat a Anna Castan pel seu treball a l'Acadèmia Esplai en els orígens del nostre Carnaval. Dissabte 6 de febrer, el dia emblemàtic que hauríem d'haver tingut la Gran Gala de Reines, anem a retre un homenatge a aquests 39 anys de Carnaval. I s'emetrà per televisió i xarxes socials el documental Carnaval de Vinaròs darrere de la màscara. Diu, Javi? Ara penjarem un petit fragment a modo de teaser del que serà aquest documental. Per què vos agrada tant vestir-vos per al Carnaval? Quin és el significat que té per a vosaltres la disfressa? Potser és com posar-vos un altre pell sense deixar de ser qui sou. O potser una forma d'amagar la vostra personalitat per a convertir-vos en éssers imaginaris. Potser tot això siga cert, però no respon definitivament a la pregunta. Per què vos agrada tant vestir-vos per al Carnaval? La resposta definitiva el 6 de febrer. Després, comentar-vos un poc les activitats que anem a promoure. Com ha dit Jordi, se va buscar molt la interactuació en la ciutadania, en els carnavaleros, a través de les xarxes socials. Llavors, anem a promoure aquesta setmana. Sí que s'ha posat en marxa amb la regidoria de comerç el concurs d'aparadors, que li donarem màxima difusió durant aquests dies, fotografiant-los i volem que, en la mesura de les possibilitats que tinguem en aquest moment, convidar a la gent a visitar-los.
També li donarem més difusió de la que se li ha donat a 3 anys al concurs infantil de dibuix, perquè l'any passat vam veure que hi havia molt de treball fet allí, bon treball per part dels escolars. Llavors, mai se li ha donat molta repercussió a aquesta feina. Llavors, enguany, a través de les xarxes socials, també li donarem més repercussió. Tot això s'ha fet en col·laboració amb la regidoria d'Educació. I dins de totes les mesures sanitàries que puguem fer aquests dies, volem fomentar que la gent, des de les seues cases i dins de l'activitat del seu dia a dia normal, com és anar a comprar o anar a treballar, potenciar igualment el dia del pijama i el divendres boig, la nit, el dia loco dels disfressos lliures del Carnaval de Vinaròs. Ja per últim, tindrem també virtual de manera online el Juià Samasitgestat Carnestoltes, que l'emetrem el diumenge 14 de febrer, i fins aquí són tots els actes que hem preparat i anem a apoyar-nos en les, sobretot, xarxes socials i televisions per enguany. I com a novetat, sí que comentar que han anat canviant totes aquestes setmanes les possibilitats del que se podia anar fent en quant a activitats que es podrien realitzar i teníem pensada una que al final hem tingut que desestimar per la situació en la que ens trobem. Simplement vos volem presentar un poquet el projecte d'aquesta activitat que segurament no tindrà lloc per al Carnaval 2022. I és el que hem anomenat la portalada d'accés al recinte de les casetes i el recinte del Carnaval. Llavors tenim la maqueta, fins al moment hem estat treballant en el disseny de la maqueta de lo que serà la nova portalada i això sí que us ho volíem ensenyar. No ho tindrem per enguany perquè no podem fer res al respecte amb això, però seguirà treballant i el Carnaval 2022 se presentarà. Us ensenyem un poc el projecte de la maqueta. Molt bé. I això ens guardem el que són els colors i la materialització final per a sorpresa per a l'any vinent, però almenys sí que ja ensenyar-vos que s'està treballant ja en els departaments tècnics de l'Ajuntament i en els artistes que han realitzat aquesta nova portalada per a poder-la col·locar sense cap tipus de problema per a l'any vinent. I segueixo la paraula, Marc. Només per acabar nosaltres, ara li donem pas al regidor Marc Albella. El que animem a la gent a que pugui disfrutar del dia del pijama o que pugui disfrutar del dia del disfraç lliure no vol dir que estem fomentant unes festes alternatives. Estem dient que, tot i que ens toca viure això, que li donem un toque d'humor i que si hem d'anar a comprar el pa, anem en pijama. I si hem d'anar a treballar o hem d'anar al banc a treure diners, anem disfressats. Que la gent sàpiga que tot i això, a Vinaròs, aquesta setmana és Carnaval. Marc, com vulguis. Bé, moltes gràcies a la comissió organitzadora del Carnaval per les seves paraules. Per part de l'Ajuntament, simplement apuntar una mica sobretot de la part econòmica, que és la part que també ens repercuteix a l'Ajuntament de Vinaròs. Com sabeu, aquest any de pandèmia, o el segon any de pandèmia ja que portem pràcticament, arran del 2020, també hem mermat algunes de les partides, com ja vam anunciar en el pressupost municipal, i festes, com no podia ser d'una altra manera, també s'ha vist afectat en aquest sentit. He de tenir en compte que l'any 2020 el Carnaval de Vinaròs per part de l'Ajuntament, a banda d'altres qüestions de seguretat o qüestions, per exemple, de muntatge d'estructures, tenia una partida a festes aproximadament d'uns 100.000 euros. Aquest any, quan vam començar a treballar a la COC, abans de les últimes restriccions, ja que des de finals de l'any passat vam estar començant a treballar en diferents alternatives i propostes a portar a terme, veient una mica com anaven canviant les situacions, al final la memòria estimativa d'aquestes despeses que portarem a terme en un carnaval, podríem dir, telemàtic i virtual, pràcticament, estem parlant d'uns 35.000 euros. Així que el descens global i general
del cost final és un 65% respecte a l'any anterior. Això, evidentment, se veurà reflectit en el pressupost municipal. Dit això, hi ha que remarcar que un dels plats forts i en els quals l'Ajuntament ha posat molt d'interès i la COC també és este videodocumental que repassarà la història del Carnaval de Vinaròs, les diferents visions, diferents testimonis, i aquí nosaltres sí que hem volgut apostar fort per part de l'Ajuntament d'alguna manera per a no perdre el relat del que és la promoció de la festa. Sabem que és un any on no hi haurà presentació de regnes, com bé ha dit la comissió organitzadora del Carnaval, no hi haurà casetes, no hi haurà desfilades, però el que no volem perdre és l'oportunitat d'explicar a la gent, sobretot al públic potencial que tenim aquí a la Comunitat Valenciana, què és el Carnaval de Vinaròs, què ha significat, com ha evolucionat, qui el protagonitza, qui està darrere de les càmeres, qui fa el treball que moltes vegades no se veu. Jo crec que serà un documental que la gent el disfrutarà moltíssim i podrà entendre moltes d'aquelles qüestions o preguntes que es fan quan venen a Vinaròs i no acaben d'entendre la idiosincràsia del vinaròsenc o la vinaròsenca. Jo crec que és molt interessant i aquí sí que hi ha que dir que tenim moltes esperances posades en aquest documental que esperem que la gent el gaudisca i efectivament així estem segurs que serà. I per últim, evidentment, també unir-me a les paraules que ha dit el president de la comissió organitzadora, Jordi Català, en el moment en què s'està dient que la gent des de casa pugui animar-se a vestir-se del pijama o pugui estar a casa seva i pugui vestir-se, per exemple, de divendres de nit boja, en cap cas estem animant a que la gent munti festes alternatives a cases particulars, que trenqui les unitats de convivència, que trenqui les normatives sanitàries. Estem en un dia a dia on tot és virtual, les reunions són telemàtiques, els contactes són telemàtics, són virtuals, estem abocats a les xarxes socials per comunicar-nos i el que volem simplement és, dins d'aquest marc normatiu sanitari, dins d'aquestes restriccions sanitàries que ens pareixen molt importants remarcar, que la gent, dins, insistixo, d'aquest marc sanitari, puguem aportar conjuntament a la comissió organitzadora del Carnaval aquest punt d'humor o aquest punt de sàtira, que és el que no volem perdre en aquesta proposta de Carnaval virtual, a mínims econòmicament i a mínims en quant a podríem dir, a mitjans tècnics, però que, insistim, no volem perdre, tal com diu el president de la comissió organitzadora del Carnaval, Jordi Català, serà un Carnaval històric perquè és la suspensió del Carnaval, és un fet que no s'ha viscut en els últims 39 anys de l'època moderna i també volem deixar constància d'aquest moment. A partir d'aquí, res més, estem oberts a les vostres preguntes i qüestions diverses. Si algú té alguna pregunta, sí, Cristina? Hola, bon dia. Simplement perquè em quede clar, el dissabte dia 6 és quan es publicarà el documental a les xarxes socials? Sí, aquí te podrà contestar Jordi Català amb més deteniment. Sí, efectivament. El documental del Carnaval estarà a disposició tant de Canal 56 com Extra Televisió i totes les televisions locals que ens ho demanin per fer l'emissió i sí que volem demanar que sigui tothom en una hora, que surti tot, perquè si quedem a les 6 o a les 7 de la tarda, perquè sigui a partir de les 7 de la tarda estarà a disposició de tothom. I després ja seria el 14 el juí de Carnestoltes i la resta de la setmana seria el que heu comentat de difondre el tema dels aparadors i tot això a través de xarxes, no? O hi ha algun acte que m'he deixat? Com a hites dins del Carnaval seria el divendres dia 5, passarem a mitjans de comunicació i a través de les nostres xarxes socials s'emetrà un petit programa que serà l'arribada de Carnestoltes. Això serà el divendres dia 5 al vespre, no sabem encara, no hem concretat l'hora. Dissabte dia 6, també a la vesprada, facilitarem el documental d'uns 50 minuts de duració o una hora. I després, el diumenge 14 de febrer, facilitarem la gravació del juí a Carnestoltes. El juí incloent dels actes en si. I durant la setmana ja serà a iniciatives, anirem difonent tot el que és el Carnaval en si en el seu dia a dia. Els aparadors, dels dibuixos, disfresses de la gent en els seus àmbits privats i tot el que tinguem de material.
Val, i ja, simplement també, no sé si podeu dir també el nom dels autors de la portalada. Sí, no? Sí. A la portalada vam tenir 5 propostes i ja per disseny i també valorant molt la part econòmica en referència al disseny, vam optar pel fallero local Ximo Foix. Ximo Pons. Foix. Ah, val. Val, moltes gràcies. A tu, Cristina, alguna pregunta o alguna qüestió més? Bé, doncs, acabaríem aquí la roda de premsa. No sé si la comissió organitzadora vol afegir alguna qüestió més. No, nosaltres no. Fer una crida, com tu has ben dit, a la responsabilitat que creiem que va deslligada, no? Que tu pots passar bé, tu pots disfrutar, però en responsabilitat i coneixement. Doncs perfecte, quedem així. Moltíssimes gràcies a tots i ens veiem a la propera. Gràcies per la vostra presència. Per què vos agrada tant vestir-vos per al Carnaval? Quin és el significat que té per a vosaltres la disfressa? Potser és com posar-vos una altra pell sense deixar de ser qui sou. O potser una forma d'amagar la vostra personalitat per a convertir-vos en éssers imaginaris. Potser tot això siga cert, però no respon definitivament a la pregunta. Per què vos agrada tant vestir-vos per al Carnaval? La resposta definitiva el 6 de febrer.